FITUR 2020 ha obert avui les portes amb bones perspectives del turisme nacional per a les Illes Balears enguany. Durant les tres darreres temporades s'han recuperat 400.000 visitants nacionals a les illes i per enguany se n'espera un increment. La presidenta Francina Armengol ha estat acompanyada per la ministra de Turisme Reyes Maroto durant la visita als diferents estands de les illes que tornen a apostar per la qualitat i la sostenibilitat. El govern central s'ha compromès a incloure en el pressupost general d'enguany noves inversions per a zones madures del litoral balear. Hi ha el compromís de la ministra de que en el pressupost per a l'any 2020 hi torni a haver un conveni específic per a les Illes Balears perquè és necessari en termes turístics i en termes d'infraestructures i també per complir el règim especial de les Illes Balears que així ho mana el que va s'aprovar pel Congrés de Diputats. El president del Partit Popular a les Illes, Vial Company, ha dit que comparteix els objectius del decret contra el turisme d'accessos, però dubta que sigui eficaç. Creu que s'ha d'incentivar el turisme de més qualitat sense limitar o prohibir. Una política de prohibició i de limitació de la senyora Armengol davant polítiques turístiques d'altres entorns que són competidors nostres que xerren de, en tot cas, gestionar com se pot fer perquè vengui més gent i que no causin efectes col·laterals. Armengol ha destacat la gran repercussió mediàtica que ha tingut el mercat del Regne Unit i Alemanya el nou decret. Ha garantit més inspectors davant els dubtes del sector i l'oposició i un mecanisme àgil per augmentar o modificar els llocs on s'implantarà. Solo por decreto del Consell de Govern, si ya tener que pasar por el Parlamento, se puede modificar o ampliar o reducir o ir a otra zona si es que viéramos que es el caso necesario. Eso lo haríamos siempre de acuerdo y planificado como está en las comisiones de seguimiento que también emanan del decreto ley. La reina Letícia ha inaugurat aquesta edició de FITUR que compleix el seu 40 aniversari.